la falla. Perquè tu li digueres que volies ser fallera major infantil, però no de qualsevol falla, de la nostra. Però a més així, al davant nostre, representes una personeta de qualitats excepcionals. Ningú m'ho ha de contar perquè ho he viscut des que he començat a compartir el seu moment en la falla. La teua careta sempre ve a escoltar i saber la de com cal estar i cada lloc. La bellesa de la teua rialla va molt més enllà. L'alegria que compartixes de la teua expressió i la manera d'actuar demostra ser un ràssim ingredient digne d'una gran reina. No oblidaré mai el teu comportament el dia de nomenament al casal, ni la manera que tens de tractar-nos a tots i a totes.